Iniciem ara les preguntes al molt honorable president de la Generalitat. La primera és sobre la situació política i social i la formula el senyor David Fernández del grup mixt. Gràcies, presidenta. Bon dia, president. Un dilema persistent i quotidià entre la participació política directa i les dinàmiques de corrupció política directa també. Mentre ahir es presentaven els resultats del multireferèndum, 40.000 persones que sí que van votar el 25 de novembre, malgrat 500 identificats i 23 imputats, o ara mateix la PA presenta una nova ILP, persisteix la gota malaia de casos de corrupció. A la darrera setmana, a Torredembarra, la imputació finalment del Suprem a Demetrio Carceller, pare i fill, presidents d'Adam. Josep Fontana, historiador, deia que la corrupció va començar amb el franquisme, amb aquesta família, imputat per un frau fiscal de 72 milions d'euros, i també, com sabrà, la metàstasi de l'estil Bustos, que segons els jutjats han obert una nova peça separada per pràctica irregular i prolongada en el temps de sobresous sense justificar o en període fins i tot d'inactivitat sobre 44 càrrecs públics. Els tres fets, Torredembarra, Demetrio Carceller o estil Bustos, ens agradaria saber la seva opinió. Gràcies, president. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Fernández, l'opinió que jo li haig de donar és que precisament el que cal és que tots els casos d'irregularitats que es produeixin vagin sortint, que tinguin els seus processos judicials amb els drets reconeguts d'aquests processos judicials i els seus resultats, i en el cas que realment es demostrin que hi ha culpes clares, doncs que hi hagin les penes corresponents. Aquesta és la meva posició i crec que això és el que ens convé a tots, precisament. Té la paraula per la rèplica el diputat senyor David Fernández. Gràcies, president. Com sap, la impunitat de la corrupció, que és pitjor que la corrupció, també és les seves dinàmiques de dilació, com el cas Hisenda, que va trigar 20 anys. Sense canviar de terç, malgrat ho pugui semblar, i amb el rerefons de la impunitat, permeti'ns una pregunta més i una demanda. Una demanda extraordinària, acabada de saber. Respecte a la impunitat, 3 anys després també d'uns fets violents, com vostè sabrà, amb una resistència pacífica, no violenta a plaça Catalunya, van resultar ferides 120 persones, de les quals 57 van interposar denúncia. Mai hi ha hagut judici, es va arxivar per impossibilitat d'identificar els agressors. Estem parlant, òbviament, del desallotjament dels indignats a plaça Catalunya. Impossibilitat d'identificar els agressors, que eren funcionaris i servidors públics. La pregunta és, vostè, aquestes 57 persones que viuen al rigor de la impunitat, algunes van acabar al clínic greument ferides, què els diria com a president quan senten que no s'ha fet justícia? I la segona, coneguda ara mateix, que és la demanda, és que el govern d'Escòcia acaba de condemnar els atacs i el bloqueig a Gaza, 76 morts i 500 persones ferides, i ha ofert als seus hospitals i ajuda humanitària a Gaza. Farà el mateix el govern català? Des de la CUP li demanem. Gràcies. Per respondre té la paraula el molt honorable president. Bé, em referiré, senyor Fernández, a la pregunta, no tant a la petició, que és la reflexió que vostè fa. La pregunta, jo li volia complementar la part inicial de la meva resposta. Federació de Municipis de Catalunya. Crec que hem de distingir respecte a si els diners que s'han pagat estaven emparats legalment o no, de si les persones electes, les persones elegides d'aquest país, per exemple a nivell municipal, tenen retribucions correctes en funció de les seves responsabilitats o no. Si cobren massa, o si cobren massa poc, o si cobren allò que és just que cobrin. Crec que hem de fer aquesta distinció, perquè fixi's una cosa, el que paga una dieta, un sou, etc., és el responsable que aquest pagament sigui legal. El que el rep no. El que el rep no té per què estar averiguant contínuament si el que se li paga és legal o no és legal. És el que ho paga. En aquest cas no sé què ha passat amb la Federació de Municipis de Catalunya, jo no puc jutjar-ho en aquest moment. Una altra cosa diferent és aquests elegits a nivell local, persones amb les quals es confia per portar un ajuntament, un municipi, a vegades una ciutat molt gran, tenen retribucions excessives. Aquest és un altre debat, però aleshores tinguem aquest. I quan tinguem aquest debat sobre les retribucions públiques del nostre país, fem una cosa, comparem-ho amb els sectors privats, a igualtat de responsabilitats,
i d'intensitats de feina i comparem-ho també amb els altres països de la Unió Europea. I tinguem un debat seriós aleshores, i aleshores sabrem si realment en aquest país estem pagant sous excessius o no estem pagant sous excessius. Respecte a la impunitat que vostè deia, miri, impunitat per impunitat, aquest és el meu criteri. A mi tampoc m'ha agradat la sentència sobre el que va passar del setge al Parlament. I no tinc més remei de moment que empassar-me-la, perquè és una sentència. I farem un recurs perquè hi tenim dret.